el Poets Corner, aquest racó de poetes, que serà itinerant, de fet. Estem esperant que vingui la nostra serengueta, els Grigalls, i a partir d'aquí doncs, començarem aquesta ruta poètica en el que la protagonista serà la poesia, com porta sent-ho tot aquest dia, tots aquests tres dies que portem de festival. Llavors, ja em consta que cadascú té un grup assumit, no? Distribuït. Depèn de les parades, doncs cadascú llegirà quan li hagi sigut adjudicat. I anirem compartint doncs, el que seria la poesia pels carrers d'aquesta ciutat, que és Tarragona. I a partir d'aquí, doncs, serem protagonistes de les vostres poesies. La gràcia és també treure una mica la poesia de les biblioteques, dels llibres, fer-la un acte de carrer, que la poesia a vegades tenim aquesta sensació que només és a les biblioteques, i amb aquesta ruta el que volem és fer això, no? Que la poesia està ben viva, és contemporània i és aquí al carrer, d'acord? Doncs esperem que vingui la nostra xerengueta i començarem a llegir amb aquest megàfon per fer-ho ben actiu tot. Aquesta xerengueta és rondaré, però ja m'he fet apuntar. Rondarem una miqueta tots plegats i començarem aquesta primera lectura així inaugural amb el següent grup de poetes. I deien els vostres noms, llavors aneu sortint així per ordre. D'acord? Tenim el grup primer, que seria l'Helena Jiménez, la Graciela Batalla, el Francesc Xavier Cimarro, la Maria José Franquet, també tenim en Manel Vallès, en Rodolfo de Loyo i el Joan Josep Durant, d'acord? Llavors, si us poseu aquí amb l'ordre que us he dit, podeu anar començant a llegir els vostres poemes. Si us heu d'apropar bastant aquí al megàfon, com ja veureu, llavors us aniré passant al megàfon, d'acord? Llavors començarem amb la Helena Jiménez. Tenim l'Helena per aquí. Serà una mica cita cegues avui, eh? Que hem convocat molts poetes d'arreu d'aquí. No, Graciela, ens quedem molt contents. Comencem? Doncs vinga. De piel, la alegría, la tristeza, el enojo, la valentía, el miedo. No sé llorar en silencio ni escondo mis sentimientos. No contengo mi risa, la dejo escapar esperando que me la devuelva el eco. Sí, lo llevo todos a flor de piel, como tatuajes indiscretos, que se dejan ver sin vergüenza, sin prejuicios, sin dobleces ni falsos egos. Los años, seguros son los años, que alejaron los tabúes, dejaron al desnudo mi sentir para que lo plasmaran mis versos. Gracias. Muy bien, continuaremos. No sé si había Cimarro, por aquí. Nos ha de apropar bastante al megáfono, ¿eh? Complicado. Había apropado al megáfono. Ay, ay, ay. S'ha d'apretar alguna tecla? No, senzillament has d'apropar molt i ja està. Hola, bon dia. Bé, bon dia, gràcies als organitzadors, al col·lectiu Poetitza, Llibreria Xarà i Llibreria La Capona, pel seu esforç, per la dedicació en organitzar aquest acte, aquest Poets Corner. Sí? Així? Bé, jo mai havia recitat amb megàfon en mà. Val. Doncs repeteixo, bon dia, us ofereixo un parell de poemes del meu darrer llibre. He baixat des de Cornellà, eh? I ben content de fer-ho. Sí, s'escolta? Sí? Enganxat? Carai. Ara? Sort que he fet aquesta intro, eh? Ara he trobat la posició on sona bé. Bé, doncs a mi. Ballaringues deixades al terrat. Draps oblidats que netejara un pols. Escorxats sense miraments. El sol. Pells ja vençudes, resseques per l'ús. Pols dels mobles i silencis de plom. Quan els anys pesen com un mort, oblit. Un segon poema diu així. D'aquest llibre la vida està en perill, és a dir, la vida és fràgil, però que ho sabem.
La fi del món ja ha començat, ben cert. Me'n parla la por que passa la pell, que enyora lluïssors i uns llavis humits. No, no vol que escriveri el seu mar antic. Era un món de carícies rebudes. La pell fresca, oberta a tots els matins. Bon dia a tothom, se sent? Bon dia a tothom, se sent? Vale, jo faig un poema, vinc de la Ribera d'Ebre, llavors un poema on surt el riu. Riu avall. Se m'escapen els mots, riu avall. Peixos bojos amb desbandada. La rauxa em fuig darrere les roselles tan roges. Fins i tot el cel les persegueix amb adalit, sense memòria. El vers més amagat, un llarg andall porú, s'estira al sol i plàcid riu. No hi ha poema. Gràcies. Molt bé, seguim amb el següent. Miquel Vallès. Poso aquí un moment. Hola, bon dia a tots. Us llegiré un poema del meu llibre Sal Negra. El meu llibre Sal Negra es titula Fem vida. Calla. No cal que diguis res. Només escolta, observa, sent. Surt al carrer. Fes vida. Escapa't de la presó de tu mateix. I entre escriure o no escriure, millor de viure poèticament. Gràcies. Rodolfo, de Toyo. Ben a prop d'aquí de la Ralleta, sobretot. Aquest instant podria ser com el polsim. Ja ho balanceig dins l'escletxa que trenca l'ombra. Aquest instant no té color ni d'un nom. Podria ser com el polsim dins el feix tímid de llum càlida del capvespre que dibuixa mons el meu jardí de paraules. Aquest instant no té temps que allargui o deturi la mesura amb què el percebo. Podria ser com el polsim, però crema la pell. És una petja de foc en la mirada confosa. Aquest instant podria ser com el polsim, però l'instant és l'altra mirada. L'instant és la mirada que m'absorbeix, la mirada per on llisca la meva consciència despullada. Jo sóc l'instant i no sóc jo. Miro el riu i veig l'aigua, un infinit de gotes que formen un sol cel. I quan el torno a veure, em sembla tot igual, però el vent ha bufat i les primeres aigües són més a prop del delta. Dues voltes no pots banyar-te al mateix riu, com tampoc mai podràs copsar els límits de l'ànima. Al final i al principi, conviuen dins d'un cercle on flueix l'harmonia per l'amor dels contraris. Déu és fred i calor, la natura s'amaga, la passió venç l'ànima, cal defensar la llei. Seràs savi en comprendre aquestes veritats i que totes les coses una de sola són. Canviarem una mica l'espai,
entrarem dins, d'acord? Que diuen que podem entrar dintre, així també sentirem millor, d'acord? Entrem cap a dins la colla jove i començarem amb la Roser Martí. Sí. Ya no tenemos más.
matins no em feien somiar al capvespre, a la penombra, en el silenci que tant m'omplia. Ara sóc ja les ombres i també incomoda la voluntat d'aquell dels nostres dies. Per any consumista, corrent de deixalles que més que més sense aturador i tanta impotència a les mans si miro un fora. Recordo un cartell publicitari on s'hi llegia «Som el malic del món, quina lluny!». Gràcies. Gracias.
seves pròpies idees. Us llegiré un parell de temes perquè no ens donem el punt final de manera. Estan famílies que siguen des de l'entrada, arrelles absents, famílies de vells que encara no hi són, a terra cada dia treballada, canvia el temps, i ara vol quan va de sol i fresca com es fes de calor. Si el fruit de ser des de l'entrada, ara hem d'acceptar que tens bona, que el canvi final és cert, és cosa certa, i que tu i jo ens haurem de lligar per primera vegada. Han fugit els cedres de les dones, que no podrem menjar cedres al carrer. Humà i vius, quan serà i veus des de sopar, una imatge tràgica que torneix l'esperit. Però continuïs escut, sense fer res, pensant-te tan humà. Gràcies a tots els companys de Poetitza per organitzar l'acte. I bé, llegiré un poema que es diu Juste, en castellà. Juste. Me urge saber sobre despedidas, tipos de abrazos, si en casos así hace falta una maleta o si con alguna moneda sería suficiente. Tampoco entiendo a qué voluntad rogará ahora en el cielo o bajo la tierra, si dependerá de una idea premeditada o irá decapándose la razón poco a poco. Reivindico la sencillez, no saber más de lo necesario, obviar detalles, correcciones,
no abrazar ningún mensaje nuevo, permitir la regeneración de la piel. Merci. Primer de tot, gràcies. Havia de venir la Mercè Mati, no ha vingut i aleshores m'he apuntat així a última hora i em fa molt de goig. Doncs és un poema que fa sorollets de paraules, a mi m'agrada molt, i li dic que em fa de pau. La pau és un pou que fa piu, quan els peus del pim-pam li fan pam-pataplam. La pau és un pas de molt pes, si no fos perquè el pus hi fa pis. La pau és un port on s'hi perd la por, si no fossin els porcs, que empastifen els parcs amb el pas, amb el pes, amb el pis, amb el pus i amb els peus del pam-pataplam. La pau és un pas de productes poc promocionat. La pau porta un pas del pit, proveït de petons, que pot permutar prou el plet pel plat, el porc pel parc, el poc pel puc, el preu pel prou. La pau no té preu per més pretendents. La pau és un pacte compacte i porós. Ai, pau, ai, pau, prou presa de pèl, prou preu a la pau per part de porcs depredadors. Si pogués d'un plis plas posar un prou a la por, pujar el pit de la pau, poc a poc, però prou. Perdó, per dir, ferides i prou, amb fe de pau, sense pena ni plor, però és que em plau, una pluja de pau. Gràcies. Sí. Hola, bon dia. Molt contenta d'estar avui aquí, a Tarragona. El silenci es trenca quan la ploma llisca sobre el full. Avança vestint noves melodies, combinant lletres que dansen, mentre el pas del temps apaga la tarda lentament. Entre batecs i alenades d'aire brollen de l'ànima els sentiments, inventant una nova realitat, donant vida als somnis. M'endinso en la capriciosa coreografia de tots aquests mots dansant dins l'escenari de la memòria, mantenint viu el record. El silenci es trenca i em sé viva quan bateguen les notes fent-me vibrar amb cada pas, sentint l'adrenalina alimentant l'ànima, omplint-me de felicitat, escrivint un poema. Gràcies. Molt bé, continuarem amb la Imma Forment. No ha vingut. Vale, doncs Ignasia Pasqual. Dedicada a tu, Pere Manal Brufà. Se sent ara? Sí. Dedicada a tu, Pere Manal Brufà. Un fil fi d'alè apareix i tot un món nou sorgeix davant els seus ulls i el gaudeix del seu regal a la vida que es mereix. Pas a pas anirà creixent on el seu entorn li serà de gran fonament per recollir-se en el seu pensament i així poder expandir tot el seu coneixement. Tot li és molt sorprenent, ja que no cal cap raonament. Tot és on deixar fluir alegrement per sentir-se bé i còmodament. Les seves paraules transmeten calma i tranquil·litat, elevades amb una gran serenitat, pel camí que ha caminat, on cadascú una llavor ha despertat. El batec del seu cor ha expirat i els seus ulls s'han aclucat. Grans coneixements ens ha deixat i el seu entorn, la seva pèrdua, l'ha plorat. Gràcies. Molt bé, tenim la Mònica Social aquí. Sí.
Lucía. Sempre amb el cap, eh? S'estén? No sé si s'estén. Vale, sí, ara sí. Vale. Un petit detall. Un petit detall en un món on tot és gran, on es perd un somriure a cada instant. És una escletxa, llum, paraula que et canvia la mirada. Perspectiva capgirada. Una poma fa dels blaus univers, un mar immens, un petit detall. Amb la Mònica